un accident gravíssim, va estar a la clínica Girona de Girona i va estar en coma uns quants dies, i després la recuperació va ser molt lenta, i ha fet una novel·leta que es diu Fent ganyotes a la mort, que està molt bé, no? El que passa és que aquests dies, com que hi ha tants llibres i així, moltes vegades coses importants passen desapercebudes. La novel·la es diu Fent ganyotes a la mort i ella es diu Anna Vigan. Jo, per part meva, no llegeixo res, però després de la novel·la, aquesta novel·la biogràfica sobre Ferrer i Guàrdia, l'educador racionalista que vaig fer l'any passat, de Quadern de Cel·la, que vaig estar presentant per diversos punts del país, ara m'ha agafat el cuc de la narrativa de ficció i estic acabant un thriller, una novel·la d'intriga policíaca. Escriure és reflexionar sobre tu mateix i sobre aquest món tan complex i dramàtic que ens toca viure, no? Per això és tan important la feina de l'escriptor. L'acció de la meva novel·la, que espero aviat poder-vos oferir com a lectura, que crec que pot ser d'interès, passa a una universitat pública que pateix crims, corrupció, assetjament laboral i assetjament sexual. Intenta mostrar la novel·la com la ciència es posa moltes vegades al servei d'interessos que no tenen res de científic. I d'aquesta manera doncs, es va descaptellant tota una trama. Només volia comentar això, doncs bon Sant Jordi a tothom.